Hola, bon dia a tots i benvinguts a la tercera i última sessió per part meva de les píndoles tecnològiques organitzat pel Comodan Camp. En aquesta tercera sessió veurem les despeses i agències, les diferents agències de màrqueting digital que existeixen. Soc Marina Sánchez, per si no has estat a cap altra sessió, em presento. Soc comunicadora i experta en màrqueting digital. Bueno, tinc un grau en comunicació, un màster en màrqueting digital i en anàlisi de dades. I bueno, tinc 6 anys d'experiència laboral en diferents agències de comunicació i ara mateix sóc fundadora i propietària de la meva pròpia agència de comunicació, Pato Agency. En aquesta sessió tractarem en primer lloc els costos, què significa el màrqueting digital, en segon lloc les diferents agències que existeixen, en tercer lloc veurem exemples i en quart lloc, bueno, us donaré una mica de consells per finalitzar aquestes tres píndoles que hem fet sobre el màrqueting digital. Llavors, el primer que us he de dir, les despeses orientatives, per treure una mica un rang comú per a petites i mitjanes empreses, podria ser que entre el 5 i el 10% dels ingressos bruts es destinessin a publicitat, perquè tingueu una mica. Perquè veieu el rang que seria, doncs, si teniu uns ingressos bruts anuals de 50.000, doncs seria uns 5.000 euros d'aquests ingressos i un 10% bueno, i 400 euros mensualment, perquè tingueu en compte una mica les mètriques. Les despeses de màrqueting a tenir en compte, doncs aquest rang és 100% orientatiu, com us he dit, dependrà molt dels objectius i la mida de l'empresa i és molt important monitorejar el rendiment de les campanyes de publicitat i ajustar el pressupost en conseqüència segons els resultats, com vam veure a la sessió 2 de mesurar. També hi ha coses a tenir en compte, que la inversió inicial no és el mateix del que estem parlant de despeses de màrqueting. Al final, l'inici del projecte, el més comú és que hi hagi una inversió inicial a banda d'aquest 10% i també, a part, quan s'inicia una empresa, pues, seria ideal fer un setup, que aquesta paraula ara veurem el seu significat, que al final és una posada a punt de les accions a realitzar. Aquí us he posat uns preus orientatius del que us heu de trobar com a petita i mitjana empresa a diferents agències. Poden variar 100% segons el projecte, però bueno, perquè ho tingueu en compte. La gestió de xarxes socials, doncs, pot anar des de 200 euros a 1.000 euros al mes, segons els seguidors, però bueno, aquests 1.000 euros seria, doncs, si es creés moltíssim contingut i es gestionés una comunitat molt gran. Una pàgina web ha d'anar des de 500 euros, si fos superbàsica, a 2.000. Una pàgina web sense e-commerce, que aquí ara ja ve la web e-commerce, que aquesta sí que pot variar des de 2.000 fins a 5.000, segons també els productes que s'hagi de passar i la complexitat d'aquesta. Però s'ha de fer tot el que és, doncs, les etapes, les diferents fases de l'usuari quan compra. La gestió SEM seria des de 300 euros fins a... Això pot variar molt segons la inversió publicitària, però bueno, jo us dic... Clar que pot ser des de 300 euros fins a 1.000 si teniu una inversió publicitària de 10.000 euros al mes. Òbviament, si teniu molt més, doncs tot això que es anirà sumant. El setup SEO, que el setup és com la posada a punt, des de 500 euros fins a 1.000, 2.000, tot variarà també segons les pàgines i el contingut. No és el mateix una pàgina web de 3 pàgines o que en tingui 20, amb diferents idiomes, tot això comptabilitza. La gestió SEO des de 200 euros fins a el mateix, segons pàgines i contingut. I un blog mensual dins d'una pàgina web pot anar des de 80 euros fins a 150, segons també les paraules que es redactin i els idiomes que es posi. Què és un setup? Que és el que venim dient. La definició fa referència a la configuració inicial de diverses eines i plataformes i estratègies per posar en marxa les campanyes i aquesta configuració és crucial per garantir totes les eines que estiguin preparades. És a dir, si jo vaig a fer una campanya de xarxes socials que anirà a la pàgina web, que tot estigui correctament mesurat perquè tingui algun analytics en funcionament, si vull veure el posicionament que estigui el posicionament orgànic que el Google Search Console estigui correctament configurat, etc. És important fer un punt inicial en qualsevol canal per saber què és el que falta
i tenir-ho tot ben llest. Exemples de setup. Pues en una pàgina web, assegurar-se que el lloc web de l'empresa està ben configurat, optimitzat des del punt de vista tècnic, que això pot incloure tècniques de SEO, velocitat de pàgina, instal·lació de píxels, etc. A les xarxes socials, que seria crear i configurar perfils a les xarxes socials, ja sigui pues, de les imatges, capçaleres, informació de l'empresa. Google, configurar eines de Google com Google Analytics, per mesurar el tràfic del lloc web, Google Tag Manager, Google Search Console, etc. Totes aquestes eines. Publicitat en línia, pues, a Google Ads, a Facebook Ads, a Twitter Ads, el que sigui, hi ha coses a tenir en compte al principi. Email marketing, configurar la pròpia plataforma on es farà el mail i crear les primeres llistes de correu electrònic. El SEO inicial, que seria pues, optimitzar totes les pàgines web pels motors de cerca i la investigació de paraules clau, l'optimització de contingut, etc. L'inversió i rendibilitat, com ja sabem, és important calcular el retorn de la nostra estratègia. Això ja ho vam veure a la sessió 2, però us ho torno a posar aquí perquè ho tingueu en compte dins dels costos. Pues, al final, si el teu cost de producte són 1.000 euros i la inversió publicitària també són 1.000 euros i aconseguim 10 vendes i el CPA és de 100 euros, doncs està molt bé perquè al final tenim un marge d'aquest cost de producte de 900 euros que segurament cobreix totes les despeses necessàries. Que el mateix cost de producte són 1.000 euros, però només aconseguim 4 vendes i el CPA són 250 euros. Encara que tinguem aquest marge, doncs haurem de calcular si aquest marge de diferència ens surt a compte o no. Aquí ja parlant amb costos més baixos, doncs el cost del producte són 14 euros. Invertim el mateix, però només aconseguim 6 vendes i el CPA són 166 euros. Llavors és fatalíssim perquè se'ns està anant molt més enllà del que costa el producte. És a dir, no ens està sortint rentable. Però, per exemple, amb el mateix cost del producte aconseguim un CPA de 5 euros, això és que és 100% correcte i ens està sortint rentable la campanya. Com millorar aquesta rendibilitat? Pues s'ha d'aconseguir tenir la pàgina web ben optimitzada per aconseguir l'objectiu, s'ha d'aconseguir transmetre el missatge correctament a les campanyes per captar el públic, s'ha de saber segmentar correctament les audiències per anar al públic objectiu i s'ha d'estudiar quin és el canal més efectiu i compensar la inversió publicitària. Tipus d'agències. Jo crec que és una cosa molt important perquè a vegades confonem que una agència ho ha de fer tot i crec que diferenciar aquestes agències i que tinguem diferenciat que aquestes agències puguin tenir sinergies entre elles, però que cadascú és professional en el que és important. Llavors, dins d'aquestes agències hi ha l'agència de disseny gràfic, que és la que el servei especialitzat en la creació i desenvolupament d'elements visuals de la marca. I al final doncs, les tasques són disseny de logotip, materials per màrqueting, disseny de pàgines web, el packaging, disseny impremta, retoc fotogràfic. Una agència de publicitat està més especialitzada en crear i planificar i gestionar campanyes publicitàries. Les tasques serien estratègia publicitària en mitjans tradicionals. O sigui, l'agència de publicitat i màrqueting digital ara mateix es diferencia una mica entre que la publicitat es focalitza més en mitjans tradicionals, però sí que hi ha agències de publicitat que toquen el tema del màrqueting digital. Llavors, perquè ho sapigueu, després estan les agències de màrqueting digital que estan més especialitzades en tot el que és el tema de campanyes i canals digitals, que seria la publicitat en línia, el SEO, el màrqueting de contingut, les xarxes socials, el mail marketing, analítica i informes. Agència creativa, que seria una mica com una agència gràfica, però més mental de crear, pues, generar idees innovadores per desenvolupar conceptes creatius i produir contingut visual o verbal gràcies a aquestes idees, que podria també englobar tasques de disseny gràfic, publicitat creativa, escriptura creativa, etc. L'agència de xarxes socials, que aquesta podria estar inclosa també dins de l'agència de màrqueting digital, però bueno, hi ha agències que estan especialitzades 100% a xarxes socials i al final és la gestió d'aquestes xarxes socials, la creació de contingut i la publicitat.
no es dediquen tant a posicionament i a Google Ads o altres canals, sinó que es focalitzen a xarxes socials. Agència d'influencers, crec que també és important, per si algun cop feu una col·laboració o voleu fer, existeixen agències que connecten a les marques amb persones influents i que seleccionen aquests influencers, negocien les col·laboracions i tenen un seguiment d'aquest mercat d'influencers. Agència audiovisual, que és una empresa més especialitzada en la producció de contingut multimèdia, que abasta diferents formes com vídeo, àudio, animacions, i al final són les que us haurien de fer producció de vídeo, edició de vídeo i desenvolupament de contingut multimèdia. Agències de desenvolupament web, molt important. L'agència de màrqueting digital no té per què saber desenvolupar una web. I al final són programadors o desenvolupadors webs que fan el disseny web, fan la creació pàgina web i e-commerce. Aquí el disseny web tampoc. Aquestes agències tampoc haurien de per què fer disseny web. Potser hauria de ser el dissenyador gràfic, però bueno, a vegades sí que et fan aquesta tasca. Poden les diferents agències desenvolupar altres tasques? Sí, si tenen professionals i els coneixements adequats. Tot i que, segons el projecte, el més recomanable és escollir a l'agència especialitzada en el cap que es necessita. Aquí ve la part important de com escollir una agència. I comencem una mica per les red flags, és a dir, els punts que no hauríem de permetre, que és sense transparència. Si l'agència no és transparent en les seves tarifes, processos i estratègies, podria ser una red flag. Preus dels serveis ben clars i inversió publicitària neta. Resultats immediats o poc realistes. Si l'agència fa promeses que semblen massa bones per ser certes, com garanties de resultats immediats o èxits extraordinaris, no és. El SEO no és immediat, el SEO és immediat però optimitzar costos no, i les xarxes socials no són immediates. Sense estratègia personalitzada, és a dir, no està adaptada a les seves estratègies per ajustar-se a les necessitats específiques de la teva empresa. L'agència ha d'entendre el sector o producte que es treballarà. Hauria de tenir un anàlisi previ de cada cas, és a dir, no és el mateix un restaurant que una gestoria. Sense comunicació. La comunicació entre agència i client és crucial per alinear bé l'estratègia. L'agència comunica el que és la teva empresa. Sense seguiment ni informes. L'agència ha de garantir uns seguiments de les accions realitzades durant un període de temps per analitzar l'efectivitat de la seva feina. S'ha de mesurar, s'ha de tenir objectius. Pràctiques no ètiques, com la compra de seguidors, l'ús de tècniques de Black Hat SEO o altres estratègies no ètiques que podrien ser motiu de preocupació. Han de ser transparents en la seva forma de treballar. Si us informen i vosaltres esteu d'acord amb aquestes pràctiques, endavant. Si us adoneu que estan fent-les i no esteu d'acord, no hauria de ser. Estratègies intrusives. Hi ha estratègies que poden malmetre la reputació de la marca, com publicitat enganyosa, que les creativitats no siguin suficientment clares, els anuncis massa agressius o altres com pot ser enviar una newsletter dos cops al dia. No hauria de ser així. Green flags. Les agències, o sigui, les coses que ens fan veure que una agència és molt bona. Pues les propostes d'idees de millora. L'agència és l'experta i ha d'estar actualitzada en noves eines per publicitar o tendències digitals. En el seguiment que he dit que hauria d'haver, ja hauria d'haver propostes de millora per seguir optimitzant aquests canals o accions. Bon feeling. És una cosa una mica subjectiva, però sí que al final és una persona amb la que has de tenir bon feeling, persona barra agència, perquè és essencial una bona comunicació. O sigui, va lligat amb el fet de bona comunicació és bon feeling. Professional adequat. Saber que l'agència o la persona que realitzarà la tasca és el perfil adequat i té els coneixements per realitzar-ho. No es tracta tampoc de tenir moltíssims estudis, però una base de coneixements sempre és necessària. És a dir, no li demanis a algú que gestiona xarxes socials que et faci posicionament orgànic. Si no té els estudis, pot ser que una persona molt ambigua. Però si aquella persona 100% només s'ha dedicat a gestió de xarxes socials i el seu currículum és això, no, no és el mateix. Experiència. Saber que l'agència o els integrants de l'agència compten amb agents d'experiència és important. L'experiència és un grau de sabidoria, com bé sabem tots. Què vol dir? Que el projecte porti un júnior, però que darrere hi hagi un sènior, és molt important. Setup. Com us parlava abans, al final és una posada a punt que és crucial per, primer, l'agència entendre quin és el projecte i marcar objectius per saber quines són les tasques que s'han de realitzar.
Què espera d'una agència de màrqueting digital? Al final, que treballi com a soci estratègic per ajudar a fer créixer el teu negoci en línia i assolir els teus objectius de màrqueting. La comunicació oberta i la col·laboració són claus per a una relació exitosa amb l'agència. Al final, que sigui analítica i estratega, que optimitzi SEO, campanyes de pagament, millora la presència digital, optimització dels recursos i un seguiment constant. Auditoria. Això us ho poso com a més perquè que sapigueu que existeix el fet de fer auditories a les agències, no agències com a tal, sinó potser els projectes, que no es tracta d'acusar l'agència de que fa malament, sinó de fer revisió de tant en tant per veure possibles millores. Una mirada externa que no estigui dins del projecte sempre va bé. O fins i tot dins la pròpia agència es pot demanar doncs que un altre perfil miri aquest projecte per veure si se'ls ocorren altres idees. Al final, les persones que estan dins del projecte perden una mica la percepció externa del que estan fent. Exemples pràctics. Exemple 1, un restaurant. Pues, l'anàlisi s'ha d'analitzar la competència directa amb el mateix rang de preu i la mateixa tipologia de cuina. És a dir, no es tracta de ser un restaurant i la meva competència és absolutament tots els restaurants. No. Ens hem d'equiparar a qui venen el mateix que nosaltres. Llavors, fer situació actual de la presència digital d'aquest restaurant i marcar uns objectius. Doncs podria ser aconseguir més seguidors a xarxes socials en 6 mesos, aconseguir augmentar les reserves un 30%, millorar el posicionament de paraules clau com restaurant Andorra a la nostra pàgina web o a la nostra fitxa de Google Maps. Estratègia, doncs optimització de cerques locals, optimització de reserves i creació de contingut per xarxes socials per aconseguir aquests objectius. Quins canals utilitzarem? Doncs Google Maps, TripAdvisor, pàgina web, motor de reserves online i xarxes socials. Les accions que farem? Doncs a les xarxes socials farem 3 publicacions i 20 històries de la setmana. A Google Maps i TripAdvisor actualitzarem les fotografies i informació dels restaurants i aconseguirem més ressenyes. Mesurament, doncs, les KPI de seguidors de les xarxes socials, el Google Maps, doncs, les visites, trucades, etc. A la pàgina web, doncs, tràfic a la pàgina web s'ha augmentat i les reserves, doncs, un seguiment online-offline de les reserves que realitzen. Exemple 2, apartaments turístics. Doncs, un altre cop, analitzar la competència dins dels motors de cerca, fer situació actual de la presència digital i en aquest cas l'objectiu seria augmentar les vendes un 50% en els propers 12 mesos. Llavors, l'estratègia s'enfocaria més a optimitzar la pàgina web, optimitzar la reserva dins la pàgina web, màrqueting de continguts dins de la pàgina web amb un bloc d'interès i posicionament a les primeres posicions a Google o al motor de cerca que sigui. Per això necessitem els canals que seran la pàgina web, Google Maps i el motor de reserves. I les accions que es farà doncs, serà optimització del SEO dins les paraules clau que ens convingui, fer campanya Google Ads per posicionar-nos a les primeres posicions ràpid i l'optimització del motor de reserves. I dins d'aquest mesurament doncs, veurem el seguiment de dades d'aquestes reserves si augmenten. A Google Ads doncs, el funcionament de les campanyes si és òptim i al SEO doncs, veure la revisió de les paraules clau que hem intentat posicionar si milloren. Exemple 3, una botiga de roba. Pues el mateix, analitza la competència dins del tipus d'estil, roba i preu, fer situació actual de la presència digital, clar, els objectius són començar a vendre online i aconseguir tràfic a la pàgina web. Doncs l'estratègia és venda de roba online, optimització de pàgina web i funnel i potenciar xarxes socials. Què necessitem? Un canal e-commerce i xarxes socials. Les accions, doncs, també serà creació d'aquest e-commerce, creació d'anuncis a xarxes socials amb enllaç al producte i gestió i manteniment de la pàgina web. Llavors, en el mesurament, haurem de tenir en compte, doncs, tot aquest funnel de les xarxes socials entre el meu anunci, va aquest producte i en quin moment, doncs, o venc o es cau la venda, com ja hem vist a les diferents sessions. I l'alcance i el tràfic que té els anuncis de xarxes socials. Exemple 4, doncs perruqueria, analitzar la competència per fer check-ra. Perquè al final l'objectiu de la perruqueria és vendre tractaments per Nadal com a regal. Llavors, anem a veure qui de la nostra competència fa check regal i com ho comunica. Llavors, l'estratègia és augmentar l'abast del check regal de tractaments de Nadal i farem servir els canals de xarxes socials, mail marketing i WhatsApp.
farem un anunci a xarxes socials, sorteig d'un xec regal valorat en 100 euros, enviament de mails, enviament de WhatsApp. Llavors, el mesurament serà veure quants regals, bueno, quants xec regals s'han venut, quin alcance ha tingut a xarxes socials, quina participació ha tingut al sorteig, quin ràtio d'obertura ha tingut el mail o respostes al WhatsApp. I per últim, seria la gestoria, que seria, bueno, al final els objectius que té és posicionar per inversió estrangera i aconseguir més tràfic i leads. Llavors, analitzem el posicionament de la competència per paraules clau i hem d'optimitzar la pàgina web, optimitzar el SEO als cercadors i fer màrqueting de continguts per atraure tot aquest tràfic. Els canals, doncs, serien motors de cerca i les accions, doncs, seria potser crear campanya Google Ads a Espanya o a on sigui el país que vulguem atraure la inversió estrangera per posicionar-nos amb aquestes paraules clau, optimitzar el SEO i crear contingut d'interès per a la inversió estrangera a la pàgina web. Com ho mesurem? Google Ads, doncs mirant què tal les campanyes han funcionat, controlar el posicionament de paraules clau escollides, controlar el tràfic i també controlar els leads que ens han arribat gràcies a tot aquesta estratègia. Resum, tips i conclusions. Per acabar, aquestes tres sessions. El màrqueting digital és tenir objectius i estratègia, és utilitzar correctament els canals, és crear contingut adequat, és tenir un embut de conversió definit, és mesurar l'efectivitat de cada acció. Hi ha diferents audiències, com ja podem veure, demogràfica, per interessos, comportament a internet, hàbits de compra, problemes i necessitats, experiència amb la teva marca, segons dispositiu, segons canal. Els canals principals són pàgina web, fer SEO, campanyes de pagament, mail marketing i xarxes socials. El funnel de conversió, com hem pogut veure les diferents sessions, l'hem de tenir mesurat. Mesurar és clau per a l'optimització i per saber on podem millorar. I en les principals eines de mesurament, Meta Ads, Google Analytics, Google Search Console, Google Ads i seguiment offline. Els costos de màrqueting digital, és important realitzar un setup inicial, sol·licitar una previsió de costos i resultats. Inversió inicial sempre serà més costosa i invertir entre un 5 i un 10% dels ingressos bruts d'una empresa. Els tips que jo us dono és que entén el teu públic objectiu, conèixer-lo a fons, realitza recerques de mercat per saber les seves necessitats, comportaments. El SEO és superimportant dins la pàgina web. Al final ens hem de posicionar per paraules rellevants del nostre contingut. Utilitzar les xarxes socials estratègicament, no penjar una foto i ja, i que sigui sempre això sense cap interès. Al final has de tenir un engagement amb el teu públic i anar més enllà que publicar per publicar. Contingut de qualitat, el que parlàvem, que aquest contingut pues, sigui bé i que interessi el teu públic. El mail marketing segmentat, que si fas newsletters, segmentis les teves llistes per personalitzar els missatges, és a dir, doncs no és el mateix una persona que mai m'ha comprat amb una persona que sí ha comprat. Publicitat de pagament amb molta cura, investiga les paraules correctament, si pots, fes-ho amb una agència que sigui especialitzada en això, perquè al final es pot invertir molts diners en això i que no sigui res, o sigui que no retorni res. Analítica web ha d'estar sempre 100% mesurat, la pàgina web, per entendre el comportament dels usuaris del teu lloc web. I la prova social també és molt important per posicionar la teva marca, posar els testimonials, les ressenyes, i per construir una mica la credibilitat de la teva marca. Escull una bona agència, busca experiència, transparència i alineació amb els teus objectius, examina els seus casos d'èxit, verifica la reputació i assegura't que ofereixin aquests serveis que tu necessites. Inverteix correctament. Això ja és personalment, perquè he vist amb molts petits projectes que volen començar i és com que es captimen amb inversió i jo ho entenc perquè els inicis són molt difícils, però al final invertir correctament i el que és necessari evitarà que en el futur es vagin arreglant aquests desastres, entre cometes, que ens costarà més. Bueno, moltes gràcies per haver estat en aquestes sessions.
Si teniu cap pregunta, estic a la vostra disposició, com veieu en aquest mail o en aquest telèfon. I bueno, ens veiem. Moltes gràcies per estar-hi.